La massa per fer bunyols amb el sistema tradicional ja us l'hem explicat. Avui la farem amb robot. Amb les quantitats que us donem, ens surt una bona plata. Necessitem 350 grams de farina de força, 2 ous, una pell de llimona ratllada, 10 grams de matafaluga i coriandre en pols, 50 grams de mantega, mitja copeta d'anís i mitja de suc de taronja natural, 6 grams de llevat químic, 20 grams de llevat premsat i mitja cullerada de cafè de sal. Una estona abans de començar traiem la mantega de la nevera. I ja podem començar. En el vas del robot posem el sucre, la pell de la llimona i programem 20 segons velocitat 7. Amb l'ajuda de l'espàtula fem baixar les restes que ens han quedat a les parets. Afegim la mantega, el suc de taronja i la matafaluga amb el coriandre i programem 1 minut a 37 graus velocitat 3. Seguidament afegim els ous, l'anís i els llevats i programem 20 segons velocitat 3. I per acabar afegim la farina i la sal i programem 20 segons velocitat 3 i seguidament 3 minuts a velocitat espiga. I ja la tenim. Ara empolsimem un bol amb farina i aboquem la massa. L'empolsimem per sobre amb una mica més de farina, tapem i esperem que dobli el seu volum. El temps de fermentat depèn de la temperatura ambient. Nosaltres l'hem deixat dins del forn tota la nit. Posem un paper vegetal a la safata del forn. Amb les mans untades amb oli, fem boles d'uns 10 grams. Ho deixarem una hora més dins del forn. Doblaran el seu volum i ja els tindrem a punt per fregir. Posem oli abundant en una cassola i l'escalfem i afegim un tros de pell de llimona i un de taronja. Els anem fregint per tandes, controlant la temperatura de l'oli per evitar que se'ns cremin. I quan estiguin tebis, els posem el sucre al nostre gust. I ja els tenim, uns bunyols per llepar-se els dits. I no marxeu sense deixar-nos un like i subscriure-us. D'aquesta manera contribuïu a que el nostre canal creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem noves receptes.